Repeteix, per favor. Quan vas començar a ser ciclista professional? Farà 5-6 anys. El primer viatge que vas fer per a competir, a quin país va ser? Jo crec que va dir que ser Itàlia o França. A la nostra escola fem molt esport. Voldríem saber si a tu et va influir l'escola per a que fossis ciclista professional. No, al final tu decideixes una cosa que tu portes dins. Jo crec que això és més la família que t'aporta. O sigui, si tu tens un pare que fa esport, o un germà, o un tiet, o algú, doncs t'aportarà molt més que l'esport que tu podràs fer a classe. En el meu cas, jo no tenia ningú a la família que fes esport i era una cosa que portava molt dins. Sí que és veritat que quan fem gimnàsia aquí sempre intentava ser millor. O sigui, si corríem, fem paliers, fem alguna cosa, sempre intentava ser el que corria més o més ràpid. És un esperit competitiu que tu portes dins. Això és una cosa que ja naixes prou en este espírit, no? Sí que és veritat que encara que no ho portes dins, se pot treballar i també ho pots treure ganes de tenir-ho. Eres un alumne popular a l'escola? Sí, era un alumne popular. Una particularitat era una mica especial en l'aspecte que em portava malament. Malament tampoc, però era dels que a vegades la liava, però en contrapartida era dels que millor notes traia a classe. Era una mica dos pols així, no? T'agradava estudiar? Sí, sempre m'ha agradat estudiar. De fet, una de les coses que inclús a la millor els vostres professors no us van dir, a mi no m'ho van dir mai, simplement que anys després me'n vaig donar en compte per a què servia estudiar. Quan jo era com vosaltres me preguntava per a què tinc que estudiar matemàtiques o per a què tinc que estudiar ciències o no sé, o socials o les assignatures que poguéssiu fer, si això per a què vull saber quins són els rius que estan a França o el que sigui, no? I al final hi ha unes assignatures que us fan estudiar perquè la ment, vosaltres utilitzeu el cervell per a dependre, per a estudiar, és com el cos, no? Per a què serveix a un deportista entrenar? Per a posar-se més fort, per a ser més ràpid, per a tindre més resistència. Per a què s'utilitzen els estudis? Per a entrenar el cervell, per a ser més listos, per a saber més, per a ser més competitius a la vostra vida, perquè estireu més espavilats que els vostres companys. Si no estudieu, això d'aquí se queda una miqueta gos, no? O sigui, se queda... I llavors, vos donareu compte que més endavant a la vida tindreu unes limitacions perquè de petits, al moment que el vostre cervell està creixent, no l'heu entrenat. El que esteu fent ara és un entrenament per a ser més listos i més intel·ligents. Quins mestres tenies al col·le? Quins mestres tenia? Sí. Bueno, tenia, no sé si es tindreu, tenia David, tenia a Daniel. Daniel va ser director molts anys aquí. No sé si està. No. Ja no està. Mira, en Daniel vaig aprendre una cosa molt important. No sé ara, però llavors se feia religió i es feia ètica. No sé si ara és el mateix. Li hem canviat el nom. Vale. Jo no he sigut mai religiós. Això és una cosa que tu portes dins, o creus o no creus. Jo, les meves creences, la meva família, els meus amics, no puc creure en alguna cosa que no veig, no? Això cada persona és un món. Jo feia ètica, a l'ètica fèiem altres coses més didàctiques, com per exemple te podien ensenyar com anaven els coberts posats a la taula o coses, no? I una de les coses que vaig aprendre, jo crec que la cosa més important que vaig aprendre en aquest col·legi
va ser que un dia en una classe d'ètica Daniel me va dir tu què preferisses? Us ho passaré en euros perquè llavors la moneda era en pessetes, no? I m'ho va dir molt així, us ho dic més o menys aproximadament. Tu què preferisses? Guanyar 1.000 euros en una feina que t'agrada, que t'encanta, o guanyar-ne 3.000 en una feina que no t'agrada? No, jo 3.000 en una feina que no m'agrada. I va dir-me, no, el millor és guanyar menys en una feina que t'encanta, perquè si fas una feina que realment t'encanta no és feina. O sigui, no et costarà anar a treballar, no et costarà aixecar-te pel matí. Això va ser jo crec que va ser la cosa més important que vaig aprendre en este col·legi, no? Que al final l'important és buscar algo que realment t'apassioni, sigui el que sigui. Sigui dissenyar roba, cosir roba, netejar, ser taxista, intentar fer algo que realment t'agrada. Dona igual el que. Crec que això és una cosa que heu de tenir molt en compte. Has fet alguna carrera per les Terres de l'Ebre? Sí, n'he fet unes quantes per les Terres de l'Ebre. No és que n'he fet moltes, però sí, evidentment que n'he fet unes quantes que al final és en una terra i a la terra teva sempre solen fer alguna cosa. ¿Podrías guanyar la ruta dels conquistadors per tercera vegada? Si n'he guanyat 2, se podrà guanyar 3, no? Se suposa que és possible. És una cursa que se'm dona bé, per diferents situacions, no? És una cursa que és molt física i és molt mental. I, bueno, este requeriment de les dues coses ho porto bastant bé. Crec que hi ha possibilitat de guanyar un tercer cop. Abans de guanyar la meva primera vegada, l'any anterior ja vaig fer segon. O sigui que jo crec que és bastant factible, esperem que sí. Quants totes has guanyat? Això no sé, molts. Molts, perquè són al final competicions durant tot l'any, molts anys i al final no sé. No sé tant, no sabia dir-te, potser 1.000, no sé. Són moltes curses i per sort sempre he estat disputant moltes curses. Com et sentes després de guanyar una carrera? Com et sentes després de guanyar una carrera? te sentes molt bé, perquè això és un tema important a tocar. Te sentes bé perquè al final, en el meu cas, que és un treball, és la culminació del treball, no? Si tu estàs entrenant, el meu entrenament és com el treball. Intentes entrenar al màxim millor per quan arribes el dia de la cursa poder estar físicament i mentalment superpreparat. Si aconseguissis la victòria, és com que has fet tot aquell treball perfecte.